marxàveu? Quiets. Hola, companys i companyes. Explicarem un acudit. Abans, però, deixeu-me dir-vos que ahir em vaig menjar les carxofes i que van ser molt bones. Va, expliquem un acudit. Això diu que anaven dues monges pel carrer. Una era la monja matemàtica, sisplau, silenci a les sales. D'allà darrere, sisplau, voleu fer el favor de callar. Anaven dues monges pel carrer. Una era una monja que era la matemàtica i l'altra era la lògica. Anaven caminant. I tot plegat, la matemàtica diu: em sembla que uns 20 metres i 4 centímetres ens està seguint un home. I la lògica diu: segurament que porta males intencions. I la matemàtica diu: què haurem de fer? Haurem d'incrementar la nostra velocitat un 50%. I la lògica diu: així no ens atraparà, sempre i quan ell no l'augmenti també. Sí, es van posar a caminar més de pressa. L'home a darrere, més de pressa. Van començar a córrer una miqueta, tant com les seves possibilitats els permetia. L'home també a darrere. I la matemàtica diu: si continuem aquest ritme i ell va més de pressa que nosaltres, ens acabarà atrapant. Ah, peligro! I la lògica diu: jo crec que el que hauríem de fer és separar-nos. Una per un cantó i l'altra per l'altre. Una cap allà, carrer del Pont, l'altra, Avinguda General, dels Països Catalans. I així només podrà seguir una de nosaltres. M'estic anant per les brames i ja no sé on passo, Déu meu! Bueno, ens separarem. I així només es seguirà a una de nosaltres. I la matemàtica diu: si jo tiro per aquest carrer, a les 3 i 10 minuts puc ser al convent. Si tu tires per allà, hi hauries de ser-hi a les 3 i 20. Vinga, que tinguem sort. Sí, se separen. Cap d'una estona, a les 3 i 20 minuts, la monja matemàtica arriba al convent. A les 3 i 30, a les 4, a les 5 de la tarda, i l'altra que no arribava. Mare meva! A les 6 de la tarda i arriba l'altra monja, suada, fet un cromo. La matemàtica diu: què t'ha passat? Què t'ha passat? Diu: mira, m'he desviat, l'home a darrere. He pensat, si vas continuant recte és fàcil que t'atrapi. El lògic seria que si vas fent cap a dreta, esquerra, anar agafant diferents camins, igual el despistis. Jo dreta, esquerra, i ell a darrere meu. Fins que al final m'ha atrapat. I què? Què ha passat? Sí, què ha passat? El que havia de passar, sí, que m'he hagut d'aixecar l'hàbit amunt. I què ha passat? Què ha passat? Perquè era lògic que passés. Ell s'ha baixat els pantalons. I què ha passat? Diu, el que era més lògic, una monja amb l'hàbit aixecat corre molt més que un home amb els pantalons abaixats. I me l'he pogut treure de sobre. Perdoneu si m'he fet pesat, l'he allargat una mica avui, perdoneu. Ah, sí, adiós.